Dos menors d'edat estan detinguts com a presumptes autors de la mort d'una noia de 14 anys a Ripollet. Va ser trobada al carrer la matinada de dissabte, dessagnada per una ganivetada al coll i amb molts cops a la cara. El cas ha commocionat Ripollet. Fàtima Lambric és allà i finalment, Fàtima, sembla que es confirma que els detinguts i la víctima es coneixien i que finalment han confessat. Els dos menors detinguts han confessat davant dels Mossos d'Esquadra ser els autors d'aquest crim. De fet, els Mossos tenen roba que els nois haurien tirat en un terrat proper, roba tacada de sang que ara s'està analitzant a qui pertany aquesta sang. Es coneixien? Sí que es coneixien. Els Mossos han confiscat els ordenadors dels dos menors perquè ja estaven xatejant amb la víctima. Es coneixien també, un altre dels indicis és que la van anar a buscar directament a casa seva. La noia va baixar amb la roba que portava d'anar per casa i això era mitjanit, i al cap d'una hora la va trobar un veí a terra, encara estava viva, però ja l'havien atacat amb arma blanca, una punyalada al coll i també tenia cops a la cara. Fàtima, dona'ns algun detall sobre la zona on s'han produït aquests fets, aquesta zona de Ripollet. De moment no hi ha indicis que poguessin vincular exactament aquest fet amb la zona on s'ha situat, però sí que els veïns han aprofitat la presència dels mitjans per dir-nos que ells qualifiquen el barri i exactament la Rambla de Sant Jordi com una zona molt conflictiva, un espai on diuen que no se senten gens segurs, i no se senten segurs perquè les baralles consideren que són molt constants. Hi ha baralles entre diferents bandes de diferents nacionalitats i diuen que tot i tindre la comissaria dels Mossos d'Esquadra molt a prop, no els veuen patrullar gens. De fet, on se va produir el crim va ser a mig quilòmetre d'on hi ha la comissaria dels Mossos d'Esquadra.